Han finalitzat les obres de reforma del carrer de Pere IV a l'extrem Besòs, entre la Rambla de Prim i el carrer de Josep Pla. L'objectiu de l'actuació ha estat convertir la via en un eix cívic i patrimonial. Ara només falta per fer la part entre els carrers de Selva de Mar i Fluvià. S'han eixamplat les voreres, s'ha instal·lat un carril bici bidireccional i nou enllumenat, i s'ha plantat arbrat i vegetació diversa. També s'ha renovat la senyalització i reduït el trànsit de vehicles a només un carril en direcció Besòs. Els veïns estan satisfets amb l'actuació, però esperen que la reforma del carrer de Pere IV serveixi per iniciar una sèrie d'actuacions pendents del pla urbanístic del 22 arroba que fan falta al barri. No es comença, no es parla, no es fa res. Llavors ja veurem ara el nou govern que ve municipal a veure què farem, perquè 22 arroba és molt important pel barri. N'hi ha moltes actuacions de 22 arroba que mai s'han començat ni s'hi començaran.